Evidentment, totalment en contra de l'increment d'aquest impost. Primera, perquè entenem que nosaltres som un sector, que som locomotor i som tractor amb tot el que és l'economia en general de Catalunya, d'Espanya també diríem, i evidentment de la província de Tarragona. Parlem que més del 25% del PIB de la província de Tarragona el produeix directament el sector turístic, i si aquí poséssim els proveïdors estaríem parlant segurament d'un 46-48%. Clar, si aquí ara hi afegíssim l'IVA més que ja paguen els turistes, més l'increment aquest, més l'impost turístic, ens trobaríem que en algunes èpoques de l'any quasi el 25% del cost final d'un allotjament seria d'impostos, el qual és una absoluta barbaritat. Estem parlant de que, per exemple, ens preocupa molt que el Trump des dels Estats Units marqui uns arancels del 25% als productes europeus i nosaltres som tan flamencs que els pugem directament. Som l'única comunitat espanyola, cal recordar, que té l'impost turístic. Això vol dir que una manca de competitivitat respecte als nostres iguals. Evidentment, nosaltres tenim competència a tot el món, però les competències més properes són els valencians, la costa valenciana, la costa andalusa. Aquests són els nostres, diguem-ne, més propers competidors. Aquests no tenen taxa turística, mentre això eren 3-4 euros, és una cosa. Quan són 10 euros, perquè ara, a més s'hi pot afegir l'Ajuntament, que fins ara només es passava a Barcelona, ara pot passar a tot arreu. Això per nosaltres, diguem-ne, no té ni cap ni peus. Ara resulta, quan nosaltres el 2012 vam pactar el tema de la taxa turística, quan es va pactar en el seu moment, i es va tindre en compte l'opinió del sector, era, diguem-ne, tot el que recaudava de l'impost turístic revertia d'alguna manera el sector turístic. Per què? Perquè aquests diners només es podien utilitzar o per promoció turística o per, diguem-ne, infraestructures turístiques, per tot allò que d'alguna manera impliqués directament en la millora de la qualitat o la promoció dintre del sector turístic. Bé, era una espècie de retorn, més o menys, però una espècie de retorn. Ara, clar, cadascú, diguem-ne, pot fer el que li sembli. Cada ajuntament pot fer allò, i ara he sentit que l'Ajuntament de Barcelona ho farà per climatitzar les escoles, altres per fer edificacions. Bé, per què ho ha de pagar això el sector turístic?